moltes gràcies. Bona nit. Això s'està passant. És un quart de nou i estem en directe a TV3. Bona nit, Òscar. Bona nit, Natza. Avui, per variar, hem de començar parlant d'una nova incidència a Rodalies. Aquest cop, l'afortunada ha estat la R4, que ha estat tallada a l'alçada del Vendrell. Molt bé! Molt bé, felicitats als usuaris del Vendrell. Saps què vol dir això? Que toca actualitzar el marcador d'incidències de la Renfe. El tenim aquí. Senyores i senyors, aquest és el pulsador. Quins nervis. Molts nervis, molts nervis. Vols que ho fem a l'hora? Ho fem a l'hora, sí, sí, ho fem a l'hora. Fem l'actualització amb la d'avui. Les incidències a Rodalies ja sumen... només durant el 2024. No, 1 milió d'incidències només aquesta setmana. T'ho imagina. Sí, sí, de fet, la marató d'enguany va dedicada als afectats de Rodalies, una malaltia crònica. Bé, seguim parlant de coses que no acaben de funcionar. Esquerra Republicana. Quin canvi, no? Sobtat. Continuen les reaccions als mals resultats. Avui ha comparegut Oriol Junqueras després d'anunciar que deixarà la presidència del partit. Això sí, passades les eleccions europees, es vol assegurar que les europees se segueixi el full de ruta d'Esquerra, és a dir, tornar a perdre les eleccions. Tot i això, no serà l'adeu definitiu de Junqueras. El 30 de novembre, Esquerra celebra un congrés per decidir la presidència i té la intenció, Junqueras, de ser tornat que el tornin a reelegir. Endavant. Jo estic disposat a intentar ajudar des de tot arreu i voldria ajudar tant com fos possible. Només em sentiré plenament legitimat a fer-ho si tinc un aval explícit i renovat. I, per tant, jo em vull sotmetre a l'aval de la militància. Per favor, no? Es vol sotmetre a la militància del seu partit? Això és una novetat. Fins ara, la gent d'Esquerra només se sotmetia a la militància del PSOE. D'acord? Així que novetat al cantó. Per tant, Junqueras vol recórrer Catalunya poble a poble i parlar amb tota la militància. Serà com el Foraster, però amb Junqueras. Per tant, se saltaria la part d'entrevistar gent i seria només un monòleg de 17 hores. Sí, és una bona tàctica. Per tal que no vagi al seu poble a explicar batalletes, tothom seria capaç de votar-lo. De dir, no cal que vingui el voto i ja està, no hi ha monòleg de 17 hores. La decisió de Junqueras contrasta amb l'anunci de Marta Rovira, que sí que deixarà el seu càrrec de secretària general definitivament. La militància ha rebut aquesta notícia amb molta sorpresa, perquè no sabien que Rovira encara era al partit, part de la militància. Rovira ho ha anunciat a través d'una carta on també reclama nous lideratges per Esquerra. Per tant, ara mateix dins del partit hi ha diferents moviments. La línia que aposta per la renovació, liderada per Marta Rovira i Pere Aragonès. Hi ha també la línia del continuisme, que està liderada per Oriol Junqueras, i per últim hi ha la línia de si ho arribo a saber, no vinc, que és Tomàs Molina, que ha estat deixar el temps i començar a ploure. Potser no té relació, però ha deixat el temps i ha començat a ploure. Bé és que no marxi d'Esquerra i aconsegueixin majoria absoluta. I ara fem com molts votants, passem d'Esquerra a Junts. Avui el partit ha celebrat la seva primera reunió postelectoral i Puigdemont ha comparegut per explicar les conclusions. El nostre bloc suma bastants diputats més que el bloc constitucionalistes de progrés. Bàsicament el PSC i Comuns. Les opcions d'un govern en minoria hi són, i les lluitarem. I en aquest sentit, aquesta setmana jo ja he començat a fer gestions. És veritat que té opcions de ser investit. Només ha d'aconseguir el vot a favor d'Esquerra, el vot a favor de la CUP i que el PSC s'abstingui. Tres negociacions molt dures. Ara mateix, Puigdemont estaria més tranquil sent president d'Eslovàquia. Sí.
Deixem els líders independentistes, però no deixem les espècies en perills d'extinció. El Pallars Sobirà s'ha vist un os gru, atenció. Potser ha sentit que hi havia una vacant de presidència d'Esquerra i es vol postular, tot és possible. Tenim les imatges d'aquest os bru, fixa't, és aquest, fixeu-vos-hi. Està molt desorientat, ve de fer rafting, probablement, i no recorda l'actitud, és de no recordar on ha aparcat el cotxe. Sí. Juraria que era per aquí, el vaig deixar al costat d'altres cotxes. I aquí què fa? S'està rascant o està parrejant amb l'arbre? Bueno, jo crec que està fent crossfit amb l'arbre. I després barreta de proteïnes i cap a casa. Deixem de banda l'os bru i anem fins a Barcelona, on podria estar arribant una nova plaga. Com? Quina ve ara? Erugues assassines? No. Aranyes verinoses? Suecs amb sandàlies i mitjons? No. Aquesta plaga és més adorable. Cabirols, els cèrvols petits. Per primera vegada se n'ha vist un... Ja, s'entendrit, el públic s'entendrit, normal. Dius cabirols i la gent s'emociona. Sí, per primera vegada han vist un cabirol corrent pel barri de Pedralbes de Barcelona. Parlem de cabirol viu. Normalment els cabirols de Pedralbes es veuen en forma de bric o de sabates. En aquest cas, era viu, amb totes les peces. Això ha estat a Barcelona. El Pallars Jussà, per altra banda, s'ha trobat un cocodril. Sí, fins ara l'únic cocodril... No, és veritat. Fins ara l'únic cocodril que s'havia vist al Pirineu era el del polo d'un pijo que anava a esquiar a Baqueira. Això sí que fa por. Bé, per sort, pels habitants del Pallars, el nostre cocodril té 70 milions d'anys i és un fòssil, és inofensiu, si te'l llencen fort al cap, no és tan inofensiu, et pot fer mal. Parlant d'animals, recordeu les orques que enfonsaven iots a Gibraltar? Doncs han tornat. Aquesta setmana n'han enfonsat una altra, el primer d'enguany. Aquestes orques provoquen tants problemes de mobilitat que se les podria anomenar les rodalies del mar. Les orques, gràcies. Les orques crec que mereixen un tractament en profunditat, com elles, no? En profunditat i orques van tots junts, però no ho farem aquí. Ho farem a la pantalla. Som-hi! Doncs aquí les tenim, les orques Gladys. Ha començat oficialment l'època d'enfonsament de velers per atac d'orca, les famoses orques Gladys, en plural. Perquè, atenció, no és una orca solitària amb nom de tieta que fa rosquilles. Són un grup de 15 orques que viuen a prop de l'estret de Gibraltar. Però ja sabem que els mitjans busquen sempre donar-li un nom atractiu a tot. Se'ls ha dit, per exemple, la família Gladys, no? Que sona a pel·li de Santiago Segura. Sí, o a Con. Sí. Se li ha dit l'orca Gladys i les seves amigues, que són a sèrie de TV3. És un grup que queden, no per fer el te. L'orca Gladys i les seves amigues, al Super 3. Un altre, l'Ejército de Gladys. O també els hi han dit la pandilla Gladys, d'acord? Que està entre els Latin King i una bossa de Cheetos. La pandilla Gladys. De fet, el nom de Gladys ve de gladiadora, ningú ho hagués dit, ve de gladiadora, que és com anomenen les orques que interactuen amb embarcacions. Bueno, però pobre orques, primer se'ls deia assassines i ara gladiadores. Sí, molta acció. No, massa. Bueno, els que estudien les orques, més que biòlegs, deuen ser un grup de cunyats fans de les pel·lis de Schwarzenegger, no? Posa-li gladiadora, posa-li forta, posa-li explosiva. Que no descansin mai. Assassines. Es calcula que des del 2020 aquest grup d'orques Gladys ha atacat més de 500 embarcacions i n'ha enfonsat 7. La majoria són velers. Per això se les ha arribat a anomenar també orques anticapitalistes. Orca anticapitalista. La CUP les podria incorporar al partit a veure si milloren una mica els resultats a les pròximes eleccions. Per tant, enfonsen vaixells, podríem dir, per activisme polític? No. M'agradava aquesta versió. Sí, de dir... Bueno, tenia gràcia. Activisme orca, no. Tot i que no se sap exactament per què ho fan, una de les teories més acceptades és que es tracta d'una moda viral entre les orques joves.
Aquí, bueno, aquí a Espanya els, hi ha uns joves que xuten un travesser, això s'ha fet viral, i diuen fuck you! Això m'haurien de subtitular, però Hibinihu, bueno, el que sigui. I què fan les orques joves? Juguen a enfonsar la flota. Cada jove... Ah, és un joc, és un joc. És un joc, és tendència entre les orques joves. De fet, no és la primera moda que s'observa entre les orques, això és veritat. Als 80 es va posar de moda entre les orques posar-se un salmó de barret. Bueno, jo tinc una cosa, entre les gorres que porten alguns i un salmó, jo potser em quedo amb el salmó. Bueno, depèn de la calor que faci. Tu posa't un salmó a 30 graus... Sí. Bueno, escolta, et surt fumat, eh? El posen aquí... Sí, tu i tota l'habitació surt fumada. Sí. A més, parlem dels 80, tu. Els 80 van ser problemàtics per tothom. Les orques portaven salmons al cap i els humans portaven castors al cap. I fins aquí aquesta anàlisi en profunditat sobre les orques. Salut, que vagi bé. Gràcies, Òscar. Gràcies, Nata. Perds massa el temps davant la pantalla? Vine de Pública, l'està passant. El seguiràs perdent, però descansaràs de vista. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. I nosaltres continuem i ara és el moment de donar la benvinguda a l'Helena Cerdà. Hola, hola. Què tal? Feliç de tornar aquí. Veig que, a més a més, avui Nosaltres parlem... també, que hi siguis. Moltes gràcies. Benvinguda. Ben a més, m'ha agradat perquè heu parlat bastant d'animals i sí. continuarem una mica amb la línia. Ah, sí, perfecte. Més animals. I biologia. Quin toca ara? L'os rentador? Marins? Animals marins? No, més terrestres. Ah. L'altre dia vam parlar una mica de criptobros i avui us porto un altre tipus de coach testosterònic. Sí. Els gimbros. Gimbros? Oh! Oh, my God! Bueno, bueno! Sí. Vale. Ara que ve l'estiu, les també anomenades rates de gimnàs, gym rats, s'ho diuen ells. Ah, bueno, s'ho diuen ells i ho has dit tu, nosaltres sí, no ho dic. No vull ser acusada de gimòfoba. Fan la seva tradicional migració cap a la platja a exhibir-se, d'acord? Sí. Són com els crancs aquells que per sobreviure han de creuar la carretera fins a arribar a l'aigua. Per tant, sobretot, vigileu que no us els trobeu, eh? Després de mesos donant-li a la maquinària, aquests culturistes emergeixen del gimnàs i baixen a la sorra. Sí. La naturalesa és apassionant. Totalment. Però, com us deia, si no conduint, vigileu. No atropelleu un gimbro. Sí, perquè... Com a consell vital, eh? No atropelleu... Primer perquè imagina't el bony, el para-xocs. Sí, exacte. Sempre mirant per... Mal assumpte. Sí. I després perquè ell no ho faria. Ah, no? No li cal, et carda una hòstia que et lleves a l'estartit. Ah, val, clar. Clar, això no ho havia tingut en compte. Molt bé, d'acord. No atropelleu aquestes persones. Eh? Estan en vies d'extinció? No, al contrari, eh? Bé, de fet, si el canvi climàtic no altera també aquest ecosistema, el gimbro de temporada es creuarà en l'espai-temps amb una espècie autòctona perenne. Què és? Que és el llangardaix de la Barceloneta. Home, mica! Oh, mira! Recordeu? Sí. Aquest sí, feia temps que no el vèiem. Encara continua així? Aquest tio... Espero que estigui bé, un petó des d'aquí. Que estigui fort. Allà, doncs, bueno, és que aquest ritme, aquest tio deu ser el Masnou, ja. El Masnou o el Pirineu, perquè fa temps que el vam veure, Esperem que estigui... De quan és aquest senyor? Sí. Això és del 2021, perdó. Veus? Vam respirar aire durant dos minuts. Sí. Aquella espècie va ser descoberta durant la pandèmia, com heu vist, i jo el que m'imagino és que si es troben diferents tipus de gimbro, diferents, es poden donar situacions tenses, no? Sí. Perquè llangardaix contra cranc, contra rata de gimnàs, facin les seves apostes. Buah, jo... No hi vull ser. Imagina't que arriba l'orca anticapitalista a trencar-ho tot. Sí. L'univers implosiona. Jo veig... Hi ha marro, o sigui, tens marro... Jo he vist a les xarxes marro. Sí, i no portes algun bif, algun bistec... Ja el porto. És un bif entre ciclats, de fet, per entendre el Si en algun moment pots parlar normal, que ho entenguem tot, jo t'ho agrairia. Farem disclaimers. La gent gran, necessitem un traductor. Pots parlar que ho entenguem la gent gran? Diu, sí, farem disclaimers. No hi ha respecte. Els hi direm també als gimbros que parlin una mica més. Sí, bueno, clar, això ja és més difícil. Bé, mireu, aquí us ho explico, per entendre el següent vídeo, cal saber que ciclar-se vol dir fotre's esteroides per muscular. Ah, sí? De tota manera, és igual, perquè no ho entendreu, perquè és un vídeo que jo... Es imposible d'entendre. Aviam. Me ciclo por mujeres, me ciclo por mera estética. No como tú, el culturista de turno, que te ciclas porque eres increíble. O sigui... Com? Dic que cicla per les dones.
diu que cicla per les dones, però que si jo no li he demanat res a aquest senyor. No, jo tampoc. Ah? Ha vist alguna manifestació del 8M, que potser demanàvem homes més musculats, no? Me la vaig perdre, aquesta. No, no, tu te la vas perdre, jo també, sí. I tots els que estan aquí no també ens la van perdre, també. No? Bé, de tota manera, ja us dic que no he entès el vídeo, no he entès qui acusa de què aquí, sí. Perquè la veu del narrador em té captivada. Sí. És el youtuber Gorrino, que et dona consells també per muscular. En cualquier caso, en mi opinión, al contrario de lo que piensa la mayoría de gente, la alimentación suele ser el verdadero reto y por mucho que entrenes durísimo, si no tienes la disciplina suficiente para moldear tu alimentación, no vas a conseguir nada. Doneu-li un carmelet per la gola. Clar. Sí, perquè aquest senyor que parla d'alimentació, què pren ell? Bourbon? No sé, suposo que sí, cada matí. Jo crec que sí. En tot cas, doneu-li un carmelet qui tingui, un carmelet d'arsènic, que té 3 milions de seguidors, eh? 3 milions de seguidors. Ai! Mare meva. Hòstia, sí que hi ha gent especial en el món. Sí, home. 3 milions. Anem a temes una mica més seriosos, concretament a un debat que trobo fonamental i que va tenir lloc a un podcast de Sant Joan de les Abadesses. A partir de quantes fotos penjades al gym creieu que comença a fer pena? A la primera. A la una. A la primera. Depèn. A veure, especifiquem. No, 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 no té per què, no té per què. Està bé que diuen depèn, obren sí, debat, bé, no, no són taxatius. Podien, sí. D'acord? Però el primer ja diu la primera, no, sí. Aquell noi li passa com a mi. I a vosaltres què us sembla? Que jo hauries de trobar, no una foto meva, sinó que jo vagi al gimnàs. Que no trobo al gimnàs. Sí, per un tema, jo no tinc temps, i quan he anat m'he deprimit. De dir, i ara he d'aixecar tot. Clar, això, i he d'anar vestit així, jo no guanyo, no ho diríeu mai, però jo vestit de gimnàs no guanyo. No? Com a gym bro vas malament, llavors? No, i tant. No jo seràs, com... No, no, com a... soc una escombraria humana com a gym bro. Sí, sí. Bé, en fi. En tot cas, si penges fotos al gimnàs, i sí. Però les intercales amb frases motivacionals, sí. Que ho he vist bastant, potser intentes escapar de l'etiqueta de gym bro, però corres el risc de convertir-te en filòsobro. Oh, no, filòsobro no, tampoc. Hola. Jo crec que és pitjor, eh? Jo crec que és pitjor si parlen, perquè mira, si es vas ballar... Sí, jo crec que sí. Si quieres, puedes. Sí. La qüestió. O sigui, potser tu també et vols posar fort, forta, forte, de cara a l'estiu, i llavors només necessites una bona dosi de motivació, com la que ens dona el gym bro Llados. Ai, ai, ai. Dime, soy una fucking bestia. No, dime, soy una fucking bestia. ¿Qué? Soy una fucking bestia. Va. Però... Però veieu que no sóc jo, que diu que són animalons, que s'ho diuen ells, que són bestioles. Som, sí, se fan dir bèsties. Són una fucking bèstia. Sí, una fucking bèstia. Però... Sí, sí. I jo més... també em poso nerviosa quan veig això. No, vosaltres també, però jo també, eh? Sí, sí, sí. Aquest era un exemple d'alfa de coach cridaner. Sí. Va riure, però en realitat sembla que també s'estigui preparant per la Tercera Guerra Mundial. Sí. I jo no tinc clar que vagi a lluitar al meu bàndol, eh? Bueno. No, tu, en quin, per saber-ho, ja, sí. Ja que has tocat el tema, en quin bàndol lluitaràs? El que no hi hagi el Llados. Bueno, bueno. Jo tinc pinta que serà del bàndol perdedor, tal com anem. Sí. Llados seria gimbro, filòsobro, pallasso, què seria? S'ha passat, s'ha passat la pantalla. Ah, s'ha passat la pantalla. Jo crec que d'ell, dels seus tentacles, neixen tota la resta, una mica. És com una navalla suïssa de persones... Jo crec que sí. S'ha passat de tatuatges, també. També, bueno, però ja està. Quan acaba la pell, ja està, eh? No, ah, ja, ja està, ja no hi ha més possibilitats. Bueno, hi ha més, però pots implantar-te coses, no? Bueno, no... El crani i es van passar amb l'agulla, saps? Jo sí, això també pot passar. Bueno, no donem idees, ja s'ho faran ells tots sols. Sí. En tot cas, els gimbros us donen consells. Sí? Com ara el meu preferit, que per estar a tope t'has de llevar a les 4 del matí per fer abdominals. Oh. A fer una planxa. La planxa. Justo a la que suena l'alarma, no puedes desactivar l'alarma hasta que no termines de fer 2 minuts de isométricos. Isomètric. Perdona, o sigui, això, aquesta persona humana deu viure sol, no? Perquè, clar, si tens algú al costat i deixes l'alarma que vagi sonant, vaja, jo crec que això trenca matrimonis, eh? Poden passar coses perilloses, de fet. O sigui, a mi em fas això de no apagar l'alarma a les 4 de la matinada, sí. I automàticament crec que salto de llit, sí. Faig un squat, sí. I em pixo a la teva cara. Ah, elegant-se un embolisme. Bueno, sí, no, això potser els... Elegant-se un embolisme. Sí. Això potser els agrada, eh? Potser els espavila una mica. I, clar, què ha passat aquí? Sí, estava sí. Fent isomètricos. No? I de sobte, sí, bon dia. Sí, que em sona el senyor del gas, de vinga a mirar l'isomètrico. No? Bueno, si està tot en ordre. Si està tot en ordre l'isomètrico, i tant, el tenim des de les 4 del matí fent isomètricos. I no, no ha parat l'alarma des de llavors. Exacte. Bé, veiem un altre exemple de persona que es lleva motivada. ¿Quieren saber qué hora es? ¿Eh? Toda esta energía que tengo, usted probablemente piensa, oh, son las 10 de la mañana. No, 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 hermano. Son las 5 de la mañana, porque yo me levanté a las 4. No, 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 no. És que es pensava que era a les 10, com us ha enganxat, eh? Sí. Enganxat, Però...
És que és gent fent gala de viure malament. Sí, exacte, no? Perquè aquesta altra persona sap que hi ha gent que s'ha d'aixecar a les 4 per anar a treballar. Sí. Involuntàriament. I no fa vídeos al YouTube. Perquè la vida és dura. Sí. I... M'ho pregunto jo també. És una falta de respecte, jo crec, per la classe treballadora, directament. A més, m'ha encantat com s'ha rigut de nosaltres per pensar que eren les 10, no? O sigui, no havíem pensat res d'això, però havíem pensat altres coses. Són les 10. Bé, no sé, veient aquest noi, si ara en tinc una mica millor la dita de qui matina fa farina. Sí, senyor. Mira. Quin tipus de farina ja no ho sé. Ah, no ho sabem. Bueno, sí, no. Igual fa pa, tens raó. Sí, fa tota la pinta de fer pa, aquest xaval. Sí, sí, molt bé. Feina. Bé, entre molt coach flipat, com aquests, he trobat un entrenador personal, l'Ernest, que em sembla que li posa una mica més de seny a això del fitness. Molts homes no comencen mai a entrenar perquè veuen els cossos perfectes que surten a Instagram i diuen mira-la a ell i mira'm a mi. No arribaré mai a estar com ell, així que per què començar? Doncs tens raó, no podràs mai arribar a estar com ells, i jo tampoc. Ja està! No! Però... Què te va estar? És increïble! És Mr. Seny! No, de sobte una persona centrada, no? De dir, no, tranquil. Per fer solucions. No, i ara, ara. Tot era molt complicat, a les 4 del matí, no, deixa-ho estar. Perquè, com explica l'Ernest, molts d'aquests paios retoquen les fotos. I, de tota manera, és que esmorzen torrades amb anabolitzants. Sí, droga. Fica. Ara, tot i així, no us desanimeu, no et desanimis, perquè l'Ernest ens dona l'alternativa. El que vol dir estar en forma, jo et recomano que agafis un model de cos natural, com podria ser en Brad Pitt a la pel·lícula Troia. Però... No. Que perden, acaben perdent el cap una mica, no? Hi ha hagut un gir de guió aquí que no ens esperàvem. Un cos natural, no és natural aquesta persona. No, és Superman, és Superman. No, clar, però... Jo ara sí que m'he desconcentrat, eh? No entenc res del fitness ja. No, ja. O sigui, no ho sabies tu, eh? Que el que t'anàvem a dir és que per estar millor has de comparar-te més amb el Brad Pitt i el Superman. Sí. Solucionat, eh? Solucionat, molt bé. Apa, me'n vaig a ciclar-me. A ciclar-te, no! Gràcies, Helena. Gràcies. I avui és dijous i, com cada dijous, toca girar la ruleta de l'entrevista improvisada amb la Judit Martí. Hola, com va? Bé. Què tal? Vinga, som... Descobrim el personatge amb el que es transformarà avui la Judit. Avui parlem de museus, parlem d'art, tenim el Crit de Munch, per exemple. Vaja, sí. Us heu posat exquisits. Demà és la nit dels museus. Hi ha la Venus de Botticelli, d'acord? Sí. Hi ha l'Antoni Gaudí, d'acord? I hi ha la Frida Kahlo. Alguna preferència? No, no. Val, d'acord. Jo la veu. Doncs farem el llançament i que digui l'atzar. Som-hi, que sigui el que no vulgui. Escolta... Ha sigut Antoni Gaudí? Sí, bueno, la gent no ha mostrat molt entusiasme, És el que hi ha. És el que hi ha. Ha sigut l'atzar, mana l'atzar. Sí, ha sigut. Això, així es veu que no ho fem expressament. Judit, a vestir-te d'Antoni Gaudí i et veiem d'aquí una estona. Fins ara! I ara mateix és el moment de connectar amb els serveis informatius d'aquesta casa. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Avui tornarem a parlar de política, però no hi ha moltes novetats. En canvi, al món sí, hi ha hagut la reunió, la cimera entre Vladimir Putin i Xi Jinping. Han exhibit unitat en aquesta segona visita del líder rus a la Xina des que va començar la guerra a Ucraïna. És un clar desafiament als Estats Units, perquè Moscou i Pequín han anunciat que enfortiran els seus llaços militars. Quin impacte pot tenir això respecte a les seves relacions a Occident? Ho explicarem a partir de les 9. I, important també per a les famílies, a Brussel·les obre una investigació a Meta, la propietària de Facebook i Instagram, perquè fomenta l'addicció en els menors. Considera que els infants no estan prou protegits davant dels efectes negatius que poden tenir les xarxes socials.
Vaja. Doncs... No ha dit res dels criptogros. He vist que en parlàveu abans de xarxes socials, sí, més per adolescents i grans, no? Però sí. Sí, sí, he vist que... un Brad Pitt i un Superman... Bueno, no i també ara que parlaves del Putin i tal, també pensava en la testosterona, en fi, tot la acaba... La testosterona és el problema, sent... titular. Sí, sí, sí. Bueno... És un problema que hi ha, aquest de la musculatura, que em sembla que no tenim cap de nosaltres quatre. No, bueno... No. Bueno, parla per tu. No. Potser està amagat. Tu has dit... I una mica per mi pots parlar, també. Que, Òscar, que amagues un six-pack aquí darrere d'aquesta corbata i aquesta americana, o què? Ni són six ni són pack. És un i és esfèric. Tu sí, que amagues alguna cosa darrere la corbata. Jo moltes tauletes de xocolata amago. Sí. Però moltes de les de menjar, eh? Molt bé. Van molt bé per si tens una rampa. La xocolata. La recomanem des d'aquí, la xocolata. Gràcies, Toni. Et veiem d'aquí una estona. Nosaltres anem a publicitat i tornem amb l'entrevista amb Toni Gaudí. Fins ara! Ens fa molta il·lusió ara mateix rebre l'entrevista improvisada amb Toni Gaudí! Sí, ara no... Jijijajà, aplausos i tal, no? Però quan he sortit a la ruleta, tots... No, que no sóc idiota, que ho he dit! Ja, ja, vostè. Té tota la raó. Pots seure, sisplau? No, per favor! Tota la raó. Per què? Ah, la Frida Kahlo! A mi em fa gràcia, que és mexicana, i era uniceja... No, home, no. ...almena, a Farnissa. No. I de què? Letizia Sabaté, sí que... Això sí que us agrada, no? Aquesta merda! No. Us agrada. Sí, pot ser, la gent té gustos per tot, però a vostè el que vostè ha fet agrada molt. Vull dir, bé, ara no sé si... Doncs no ho sembla! No, justament potser el públic d'aquí avui no. Quina casualitat, que avui ha vingut la gent... D'un altre estil, d'un altre... Algú de Reus, aquí? Algú de Reus? Algú de Reus? Oh, ja es nota, ja! Algú de Riudoms, també, hi ha com certa... Sí, sí. Vostè és una mica el colom català. Bueno, també es diu que el colom podia ser català. Sí. Vostè... On va néixer, per ser? Hi ha polèmica, li recordo, i que passi el que passi, la cagarà. Així que, endavant. A Barcelona! No, home, no! No. Ara dèiem justament això, hi ha molta gent que ve de molts llocs del món a veure la seva obra... Digue-ho tu, perquè... No, és que no cal dir-ho, i no ho vull dir massa, perquè ja ve tanta gent que ja en tenim una mica prou de tanta gent que ve, no? Però vull dir, això a vostè el deu fer especialment content, especialment la Sagrada Família, que ni la va acabar, i també la venen a veure. Sí, no, sí, a mi sí, però és que sembla... Que, bueno, és que és molt comercial, no? No, clar, com que venen estrangers a veure-ho i tot això... Sí. Però, escolta, l'economia de Barcelona, perquè jo a Reus no vaig fotre un puto monument, em crec recordar... Bueno, jo... Hi ha un museu de merda... No, home, no. Bueno, és la seva opinió. Ah, bueno, sí, és l'opinió. Vale. És l'opinió de l'artista. Vale, jo a Barcelona... M'hi vaig deixar la pell, d'acord? I vaig fer, hosti, la família... La padrera... La padrera... Casa Major... La Casa Vicenç... El Palau Güell... L'andana per el salón de les columnes... El drac de Nandanyí... Sí. Això hi ha polèmica, precisament, amb això. Ah, sí? També hi ha polèmica? Sí, perquè allò que explicaves tu abans... És notícia, de fet, aquesta setmana hi ha hagut una desfilada de Louis Vuitton al Parc Güell i han destrossat, precisament, totes unes escales per aquesta desfilada. Escolta, tu te creus que jo me mereixo això? No. Tu te creus?
I aquesta rebuda d'aquesta penya, hipòcrita... No, mestre. No, no, és que no donen ganes, t'ho dic en sèrio. O sigui, gràcies a mi, Barcelona és el que és. Que l'economia de Barcelona i tot... Rullo, gràcies a mi. Sí. Perquè ara tenen unes ganes de rebentar-ho tot. A veure, eh? A veure si control no sortirà la ruleta, eh? Ai, doncs no et quedaria tant igual. No, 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 no. Ara, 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 molt bé. Us rebento, eh? Us rebento tot, eh? Sí. Vostè li ha passat que ha fet un edifici i després ha dit... Home! Sí. Quin és l'edifici que vostè tiraria a terra i tornaria a fer? Fa de mal dir. No, digui, digui, aprofitem. Fa de mal dir, però la Sagrada Família... Per favor. Què? Que jo, sí, jo vaig flipar, vaig morir i tal, jo he seguit la construcció des de no. Però jo vaig flipar que hi haguessin ganes de seguir aquella merda. Home, no, però... Allò no hi ha qui ho aguanti. Jo no sé per què la gent, quina falera amb la Sagrada Família, però ho heu vist, però ho heu vist. Clar que ho hem vist. Si això és horrorós. I ens emocionem, eh? Però, mare de Déu, és com anar a la sorra de la platja i fer un xurroser i fotre-li, no sé... Bueno, precisament, això... I soteria barata i unes coses, pedres d'aquí, una amalgama. Sí, però això què diu? Allò? Sí, però... Però això ho va fer, això ho va fer vostè. Sí, sí. Bueno, no tot, què però... Què li va passar, no? La façana del naixement, vull dir, totes aquestes coses les va fer vostè. Sí. Què li va passar, doncs, mira, en aquell moment? La façana la tenim precisament allà, aquí. Allò, no sé si va ser explicar... És que em direu, això és horrorós. Home, no, però que ha de ser horrorós. O sigui... Això és... Bueno, Són pastetes, però jo què sé. Però què li va passar en aquell moment? Va tenir una mala experiència? Em cagaven tot, ja. Saps? Tothom... Sí, perquè estava tothom... No, Gaudí, no? Doncs vaig agafar un dia i vaig dir, mira, saps què? Ala, un xurro. I tots, pues ahí te la comes. Sí. Escolti, vostè és l'inventor, també, bueno, l'inventor, no sé com dir-li, del trencadís. El trencadís. Com se li va ocórrer, això? Que això també podíem dir si ens agrada o no ens agrada gaire. Diràs que això no és preciós. No. És maco. És maco. Diràs que això t'arregla tot. T'arregla tot. T'arregla el dia, eh? És barat, és popular, és... Hi ha relat darrere. Hi ha relat. Ah, perquè així recicles i no està tot trencat i de construcció. Bé, hi ha una... Pots enrotllar-te... Per això va sorgir, literalment, que es va trencar alguna cosa, va recollir... Com va anar? Sí, no, no, literalment, allò va caure i vaig dir, hòstia, què fem? I vaig intentar allò de recol·locar com estava al principi i jo estava allà i dic, mare meva, quan ho vegi el que havia del cap d'obres, i diu, obra mestra! I vaig dir, sí. Sí, sí, sí. Jo. Senyor Gaudí, com que ens queda poc temps i vostè ha dit que no li agrada la Sagrada Família que va dissenyar, si pot entrar a una pissarra... Ens agradaria que, per acabar, ens dissenyés la Sagrada Família que a vostè realment li hauria agradat fer. La Sagrada Família que a mi m'hauria agradat fer. Més de xalet, d'usar... Sí, no sé, un altre estil, igual és brutalisme, no sé quin estil... Brutalisme, sí. No, jo dic estils arquitectònics, però vostè... Doncs mira... Estem assistint un moment històric, està redissenyant. Vale. Gaudí està redissenyant la Sagrada Família. Fàcil! És que ja està. És que jo no sé de donar la volta a les coses. Això funciona com un tiro. Sí. És aquí el balconet, la finestreta... Però això seria un lloc per anar religiós... Fos perspectiva? Perspectiva. Sí. Vale? Aquí li fots una creu, perquè... Ara aquí. Religiós. Aquí. Ja està. Aquí un rosetó. Sí. I, bueno, i aquí una finestreta també, perquè hi hagi llum. Sí. I poca cosa més, eh? Què més... Aquesta seria la Sagrada Família del segle XXI. Sí, senyora. Una casa rural. Sí. De tota la vida. Una casa de colònia. Doncs ens quedem amb aquesta imatge. Moltes gràcies. I nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà amb el millor de la setmana. Adéu-siau.